Ser dona i estudiar, anar a la universitat, escollir una carrera i exercir la professió, fins no fa gaire, era impensable. Fins al primer terç del segle XIX, l'educació de les nenes a Espanya és un assumpte privat. Durant el segle XIX, Espanya és un país eminentment agrícola. Les dones de classe alta tenen accés a una educació ornamental abans de casar-se i un cop casades adquireixen rellevància social en els salons. Les dones i els homes de les classes populars desenvolupen activitats complementàries que generen diferents camps de sabers sobre la salut, la natura, la vida o la mort. Tenen una vida curta i dura, però amb certa autonomia. La industrialització i la urbanització crea una classe social mitjana que transforma les relacions de gènere. I són les dones d'aquesta classe les que menys vida social tenen. Fins a aquest moment, mai se'ls ha restringit tant l'espai públic. Per a elles es reserva l'àmbit privat i domèstic. En part, perquè la ciència divulga i consolida el binomi cultura-home en oposició al de natura-dona. L'educació de les dones s'adreça exclusivament a la cura de la família i de la llar. A més, la ideologia imperant de les successives èpoques utilitza les pròpies dones com a transmissores de les seves idees per a regenerar Espanya, sin que ésta se salga de su esfera, sin que se emancipe como algunos pretenden, sin que usurpe sus destinos al hombre ni pretenda igualarle en los derechos sociales. Mentre a Espanya es polemitza sobre la capacitat de les dones per adquirir coneixements i exercir una professió, en d'altres països d'Occident, algunes d'elles comencen a accedir a la universitat. A Espanya també hi haurà dones que es resisteixin a les prohibicions i superin les dificultats. Concepción Arenal, per exemple, es disfressa d'home per estudiar dret. Les intel·lectuals són considerades una excepcionalitat perquè en el seu cas es pensa que la naturalesa ha dotat el seu cos de dona d'una ment masculina. Moltes d'aquestes intel·lectuals no s'identifiquen amb les altres dones i són excloses per ambdós sexes. Maria Elena Maseras aconsegueix una autorització reial per a ingressar a la Facultat de Medicina de Barcelona, però sense dret a poder assistir a classe. No es pot admetre la presència a la mateixa aula amb els homes. Fins que 4 anys després, un professor sol·licita la seva presència a la classe. Els estudiants, atònits per descobrir que un alumne estudia medicina, li fan una bona acollida, tot i la sorpresa. Tanmateix, dicten unes normes perquè les noies que estudien a la universitat no es barregin amb els seus companys, tot i que això no dura gaire. No és tan temible la convivència amb els alumnes. L'entrada a les aules, però, no és suficient. Els estudis universitaris no permeten exercir la professió. Abans del 1910, només 36 universitàries finalitzen la llicenciatura i tan sols 8 aconsegueixen defensar la tesi i obtenir el títol de doctores. És el 8 de març de 1910 quan el comte de Romanones, ministre d'Instrucció Pública, facilita l'accés de les dones a la universitat amb el recolzament d'Emília Pardo Bazán. Des de la primera universitària que es matricula el 1872, la presència de les dones a la Universitat Espanyola ha augmentat progressivament, tot superant el nombre d'alumnes nois. Però continuen existint estudis universitaris en què les dones estan subrepresentades, tot i que des d'un principi són moltes les que manifesten un gran interès per les carreres tradicionalment masculines. La incorporació massiva de les dones a la universitat és un dels factors més importants per explicar el desenvolupament de la societat espanyola a la segona meitat del segle XX. Encara que el nombre de professores s'equilibra al de professors en els nivells més baixos de l'escala acadèmica, en els nivells més alts i en els càrrecs acadèmics, les dones encara suposen una minoria.
Això posa de manifest que, transcorregut més d'un segle des del Reial Decret del 8 de març de 1910, les dones han de seguir superant obstacles per assolir la plena igualtat d'oportunitats en l'àmbit acadèmic.